T'han tornat a liar, era necessari una mica de pari per posar-te a ballar. I segur que demà ens farem una rissa, ens parlarem de la missa que ahir vaig oficiar. És la nit, ràpid i fa empentes al present, present damunt del cap. Tinc els impulsos ben controlats, una frase que us gronxa la vanitat, però després faig el que vull. No arrisca, no pisca, tant se val si són escacs o la brisca. Provarem de fer-ho sense cap pista, sent realistes, de casa teva sempre seràs l'artista. Als escacs no hi ha cap frontera. Escac i mat, benvingut al món del yin i el yang. Les jugades nostra la tenim guanyada. Escac i mat, ara peor, reina te l'està jugant. Escac i mat, el que es feia dir rei ara està acorralat. Sols hi ha cops quan veus que et perds, tots els jocs són bruts, ni els crims ni els peons juguen per casa l'alfil. Jo voldria jugar a escacs, perquè sé que és un gran joc. Primer hem de col·locar cada peça en el seu lloc. Torre, cavall i alfil, la dama al seu color, la dama al seu color. Si començo en blanc ja no em passo al negre, i si començo en negre ja no em passo al blanc, perquè la diagonal mai canvia de color. Jo sóc l'alfil i em moc en diagonal. Milions de grans de blat, molt de blat, vull que omplin el tauler, 64 caselles en total, si us plau, sempre abans d'acceptar, fixa't bé si podràs pagar. El peó, si arriba el cas, aquí està distret, pot menjar-lo al pas. 8 de cada color, a la segona fila, tots ben preparats. Avui parlarem d'un joc molt antic, però sobretot molt divertit. Si dues persones volem jugar, ens hem de preparar perquè haurem de pensar. Salta, salta el cavall, salta sense parar, peces blanques, peces negres i 64 quadrats. L'última cosa que s'explicaré és que el peó camina tranquil·let. I hi ha dos colors, blanc i negre. D'obertures, mig joc i finals de peons. Santa Eugènia, club d'escacs. Santa Eugènia, club d'escacs. Santa Eugènia, club d'escacs. Club d'escacs. Club d'escacs. A fer d'accent narcís tot és acció, Edu escacs és transformació. Edu escacs al teu cor, pensar i créixer és el millor motor. Metodologia d'assistir a cada moviment, la ment dels alumnes és present, escacs a l'aula. Els PMs van a l'abans, avancen en línia recta, un pas o dos al començar. Muta, jo pas a pas, el camí no és mai massa llarg.
3 només quedàvem els dos i no ens faltava res més perquè amb tu tenia tot. Tenia 2 i fèiem 3, no vull que ningú em digui res. Des dels 20 ja comptava milions, no pensava en res més. Em van dir canta en català i els vaig dir és perquè si el món és gran jo ho